En aquest videotutorial veurem com podem fer una cerca amb ChatGPT. Jo ara aquí ja el tinc obert i he fet una cerca, li he demanat, em pots escriure un poema sobre intel·ligència artificial i els canvis que pot provocar la societat, els alumnes a les escoles i la dificultat de les persones grans per adaptar-se? I com que li he parlat en català, m'ha respost en català. Diu, esclar, aquí tens un poema que reflexiona i els seus impactes, tal. Aquí tenim el poema, ho ha fet ell, m'ha tardat uns 10 segons. Diu, i si vols que t'adapti el to o algun altre aspecte, només digue-m'ho. Llavors podria anar demanant aquí, doncs, fes-ho més optimista, fes-ho més alegre o fes-ho més irònic o... Bueno, podríem anar canviant, Com funciona això? Això sense registrar-me, La diferència entre registrar-te o no és que si et registres, si inicies sessió, et guarda les cerques que tu vas fent i llavors pots recuperar-les en algun altre moment. Si no, doncs jo aquí hauria de copiar-me això, aquest text, i enganxar-lo allà on vulgui i ja està. Sí? Però bueno, si no, doncs ho podríem fer així. Quan tu busques la web de ChatGPT, entrem aquí, ho he escrit malament, però ja ho trobo. Veieu, sense iniciar sessió, doncs aquí pots demanar el que vulguis. Pots escriure un conte fantàstic per a nens i nenes de 9 anys, per exemple. Amb un to màgic i divertit. El bosc dels rellotges adormits. Doncs mira, ja tenim aquí un conte, va escrivint, veieu? Va creant tot el que vulguis i anem fent. També li podem demanar, jo què sé, instruccions o alguna altra cosa, El conte, com que no li he dit quina mida havia de tenir, doncs no sé quanta estona estarà escrivint, Potser demana molta estona. Però podem demanar-li moltes coses. Em pots fer un resum sobre la revolució industrial i et farà un resum sobre la revolució industrial. No sé, podem demanar alguna altra cosa diferent, Doncs jo què sé, per exemple, si busquem una altra cosa, ara vaig fent cerques perquè anar-les tenint, Si busquem, per exemple, imatges i aquestes coses no les creé, ja veureu. Em pots crear una imatge d'una platja sí que les creé, pensava que no. Has d'iniciar sessió, Així, directament, sí? Llavors pots crear una imatge d'una platja o alguna cosa d'aquestes. Però veieu que té moltes possibilitats. Jo aquí he fet el més bàsic. Li podeu passar un text en PDF i que us faci un resum, un esquema. Li podeu demanar moltíssimes coses, Per tant, és qüestió de posar-se i investigar. Sí? Molt bé, això és tot.